Carolina. Em dic Eva. M'agrada el color lila. I tinc 8 anys. Estic al bàsquet perquè es van apuntar les meves amigues i jo em vaig voler apuntar. Al pati d'una escola, un grup de nenes entrena bàsquet. Una va en una cadira de rodes lila. S'intercalen imatges de nens jugant a bàsquet en un pavelló i de la Marina Fernández, entrenadora de l'Eva. Si s'ha de recollir el material, recull el material, ajusto els exercicis a les seves necessitats, perquè, clar, té unes necessitats, no? Però com totes les poden tenir, i la faig participar activament sent una més de l'equip. En cap moment crec que s'ha sentit ni inferior ni diferent, perquè és que no ho és una més. Mare de l'Eva. Ha estat, com ja dic, una experiència genial, no? Molt bonica i enriquidora per tothom, tant per la nena, pels nens, pels pares, per tothom. Al pavelló, la Marina entrena l'equip. Tots van en cadira de rodes. S'intercalen imatges dels nens jugant a bàsquet al pati de l'escola i de Sergio Riboiro, coordinador de l'associació esportiva Arrels Congrés. La por que hi ha inicialment del desconeixement una mica, de l'experiència, te la trego, me l'ha tret l'Eva. O sigui, el fet del primer dia veure-la amb la cadira, anar d'un lloc a l'altre, anant a buscar la pilota, participant amb els seus companys, demanant. Però ella et va treure totes les pors, tots els dubtes, i ens va animar a seguir endavant i a creure que això és possible. Al pati, l'Eva reparteix cons de senyalització entre els seus companys. S'intercalen imatges dels entrenaments i de tres mares de l'equip. Perquè nosaltres a l'Eva la veiem com una... més no com les nostres filles. Llavors, si penso en ella, aquesta pregunta no té molt de sentit. Potser la pregunta hauria de ser més per què no n'hi ha més, que estiguin integrats. I que hagin de fer equips especials per ells. Un equip especial és aquest, que és diferent, que és normal, que és fantàstic. Nens i nenes juguen a bàsquet al pati de l'escola. Als entrenaments, l'Eva passa la pilota somrient a un company. L'equip està reunit davant la Marina. Dilluns, continuem, eh? Sí, va, vam ser aquí. Ajunten les mans. Eva. Un, dos, tres, arrel! La imatge fon a negre. Inclusió en la competició en edat escolar. Ajuntament de Barcelona, Consell de l'Esport Escolar de Barcelona i Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física.